La nit de la Cremà en el nostre poble ha sigut una nit espectacular. Espectacular en quant a lo que ha sigut la neteja. Hem començat la nit en un gran equipo. Ens ha visitat el director general de l'empresa Fobasa en la província de València, Eduardo Beneto, també el seu jefe de producció, Miguel, i l'encarregat general del contrat d'Alcira, Cristina Gresa. En ells hem començat a dirigir el que ha sigut l'operatiu que la nit de la Cremà ens ha portat a que ja a primeres hores d'este matí, sobre les 9, tinguérem el poble ja completament net. N'hi ha que recordar que és un operatiu important, és un operatiu on s'empleen moltes pales, molts camions banyera i també el personal de l'empresa Fobasa, que començarem, com dic, a les 11 de la nit i s'ha acabat a les 9 del matí. Queda encara alguna faena que fer perquè els carrers encara queden agranar-los, però el que ha sigut la Cremà de veres que ixa nit de cendres, ixa nit de foc, que tots els operaris de l'empresa Fobasa han estat, com sempre, al peu del canyó. A replegar la cendra i els escombros de les 35 falles majors i també de les falles infantil no ha sigut fàcil, però la veritat és que entre tots ens ho han ficat molt fàcil. Els bomberos del Parque de Bomberos Comarcal ens ho ha fet fàcil, la gent de Protecció Civil també ens ho ha fet fàcil, la policia local, Protecció Civil, l'UMAS, tots els que han participat en esta nit de la Cremà, en esta nit de les cendres, pues la veritat és que ens ha fet la faena molt fàcil, tant a mi com a regidor del servei urbà, que és el que s'encarrega de la supervisió d'aquest contrat de neteja, com als operatius, com dic, que han participat en esta nit. Una nit que encara no tenim més datos, però segur que ha superat en tonellades el que arreplegarem l'any passat. Demà, si és possible, donarem ja els datos de les tonellades, però sí que és de veres que només per lo que se vea en el carrer haurem augmentat segur que les tonellades de restos de cendra i de restos de falles. Només me queda que agrair-los al personal de Fobasa, a la seva plantilla al complet, als seus mandos, tant a Cristina com a Loles i als jefes d'equipo que han estat d'una manera molt professional passant una nit de veres que per a que el poble se quede completament net, que avui a les 9 del matí ja estava tota la cendra a replegar, tots els trastos del carrer replegats i per tant demostren una vegada més la seva professionalitat. Estos treballadors que no són invisibles, que són visibles i que sense ells la veritat és que el poble no estaria net.